Crec que l'IET Sant Pacs és un bon candidat per formar part d'aquest projecte. Els alumnes estan molt interessats en assolir reptes, els agrada molt treballar en equip a l'hora de dissenyar i construir projectes i, a més, estan molt interessats en temes de robòtica. Nosaltres, com a professors, podem acompanyar-los durant tot aquest camí. M'agradaria participar en aquest projecte perquè tindríem l'oportunitat de crear un mecanisme robòtic que ens ajudi a fer treballs quotidians i podria aprendre algun moviment fàcil com remenar el menjar o treure rentavaixelles i això crec que ens ajudaria a la vida quotidiana i seria una bona experiència. Ens interessa participar al concurs de Retotec perquè els alumnes adquireixen coneixements en robòtica per estimular la seva creativitat i que desenvolupen el pensament computacional. Jo crec que seria una experiència molt xula i nova poder crear o programar un robot. Bé, la meva primera idea era poder formar un programa on ajudi els discapacitats amb problemes d'estudi perquè es puguin organitzar comptant les seves extraescolars i les fiquin dins del programa i el mateix programa te pugui crear un temps d'estudi, un temps de fer deures i després ja tinguis temps per fer el que hagis de fer fora de l'escola. Perquè me fa ganes d'aprendre a crear coses amb impressores 3D i a menys si soc capaç de crear coses noves. L'aplicació i l'estudi de la robòtica és molt important a l'hora de les matemàtiques perquè posa en pràctica tot el coneixement teòric que nosaltres els hi donem. A mi sempre m'ha agradat aquest tipus de tecnologia, de disseny, de robòtica, com per exemple el Minecraft, i m'agradaria formar part d'aquest projecte. M'agrada molt la tecnologia i treballar en grup, i m'agradaria inventar alguna cosa. Jo trobo que podria ser una experiència inolvidable perquè podem agafar molt de coneixements sobre la vida. M'agradaria ampliar els meus coneixements sobre la tecnologia i la informàtica, i a més, les dones sempre han estat infravalorades en aquest camp i m'agradaria canviar-ho. Enguany al nostre centre hem començat a treballar la robòtica amb els alumnes de tercer d'ESO. Els ensenyam a programar amb un entorn de programació gràfic inspirat en l'Scratch. Bé, jo sempre he estat un poc friki d'això de robots, de les pel·lícules de ciència-ficció i tot això, i per això m'agradaria participar en aquest projecte. Jo vull participar en aquest projecte per intentar crear nous invents que ens facilitin la nostra vida quotidiana i el dia a dia. Perquè la robòtica m'apareix el futur del món i m'agradaria poder inventar un robot per millorar la meva vida i la dels altres. M'apareix que podria ser una experiència molt plena d'emocions i poder aprendre un munt de coses. Aquest projecte sempre tindrà una vessant molt nostra d'aquest centre de CIET Sant Pacs, que és donar visibilitat a la dona en el món de la robòtica i de la tecnologia.